Una vegada han descarregat els documents necessaris per dur a terme la tramitació, cal emplenar-los correctament, tot llegint cadascun dels apartats amb atenció per no deixar-nos cap camp sense emplenar. Abans de procedir a la signatura del document, cal assegurar-nos que ho hem emplenat tot i que hem adjuntat els documents que estan identificats a l'apartat Documentació Annexa. Tots els models de documents requerits es troben disponibles a la pàgina del tràmit que esteu donant a terme, a la pestanya Documentació Relacionada o bé en el pas corresponent. Els noms dels arxius que carreguem no han de tenir espais, signes de puntuació, accents, apòstrofs o caràcters no anglesos. És millor posar un nom breu, per exemple, projecte. Per poder seguir, cal que premeu l'opció Valida. Si tenim ben emplenat algun camp o ens falta algun camp per omplir, ens apareixerà una finestra emergent indicant-ho i ens remetrà els camps pendents d'emplenar o que hem informat incorrecte. No ho podrem validar si ens manca algun camp per emplenar. Si ho hem validat però volem realitzar algun canvi, només hem de prémer el botó desbloqueig i podrem introduir els canvis que considerem pertinents. Quan validem el document, veurem que a la part esquerra ens canvia l'estat del document i posa pendent de signar en lloc d'esborrar. Arriba el moment de signar el formulari. Recomanem que sempre signeu el document al final de tot, quan ja estigui el formulari emplenat i no hagueu de fer cap canvi. És important que sabeu amb quin certificat digital signareu el formulari, el certificat de representant o el certificat de la persona física representant legal de l'entitat. Totes dues opcions són vàlides, només cal garantir que el certificat de la persona física que es vol utilitzar correspongui amb el de la persona representant legal. Heu de clicar al rectangle en blanc i us apareixerà una finestra en què haureu de triar el certificat digital amb què voleu signar el document. Quan ja l'hagueu seleccionat, només heu de prémer a l'opció Signar. Us demanarà que deseu el fitxer i en fer-ho us demanarà la contrasenya del vostre certificat digital. Només cal que l'introduïu i el vostre document ja estarà signat.